Ei, hola, què tal a tots? Com esteu? Que fa molts dies que no ens veiem i que estem tots tancats a casa. És una mica rotllo perquè estem tots a casa. Espera, mira, em trauré les ulleres perquè se'm veu la pantalla aquí i potser no ens veiem bé. Així i jo, així em veieu millor. Doncs estem tancats a casa, és una mica rotllo. Perquè hi ha un virus que és una mica dolentot que es diu coronavirus i que hi ha molta gent malaltona i per anar amb compte i no posar-nos malalts tots ens hem de quedar a casa uns dies fins que aquest virus decideixi que ja no vol fer més mal i vol marxar. A veure si marxa, que és una mica pesat. Però de totes maneres, quan hi ha una cosa que jo no entenc, el que faig és buscar-ho en un llibre supermàgic que tinc. Aquest llibre, que és molt màgic, ja us avanço, us el vull compartir amb vosaltres. I he buscat 4 paraules que m'ajudin a entendre una mica què està passant. Això a vegades ho fem, Quan no entenem les coses, les persones grans a vegades tampoc entenem les coses i les busquem. Jo les busco en aquest superllibre que tinc, que és magiquíssim. I us vull compartir 4 paraules supermàgiques. A veure. 1. La prudència. Ets prudent quan actues de forma justa. Quan penses molt allò que vols fer i com ho has de fer. Quan t'esperes, mires bé, analitzes i mires si allò que vols fer d'aquesta manera ho fas molt ràpid o si ho pots fer d'una manera millor. De fet, ho analitzes i ho fas de la millor manera que pots. Això és ser prudent. Això també et porta a fer les coses pas a pas. No tot ràpid i corrents, no. Sinó que ho penses bé i fas una estratègia, que diuen. I bé, i com som prudents a casa? Doncs de moltes maneres. Mireu, la primera i molt important és que molt sovint ens haurem de rentar les mans. Perquè amb les mans ho toquem tot. Agafem les coses, ens les posem a la boca, ens freguem els ulls i les mans, moltes vegades, quan agafem diferents coses, s'embruten i poden tenir el coronavirus. Llavors, com podem treure el coronavirus de les mans? Doncs amb aigua i sabó. Posem sabó i aigua i ens les rentem molt sovint. I després, per assecar-nos-les, podem fer servir un paper i tirar-lo a la paperera. No cal fer servir una tovallola, perquè si no queda la tovallola per allà tota bruta. Més val que no. Cal ser prudents. Una altra manera de protegir-nos i de ser prudents és fent servir una mascareta. Si hem d'anar a comprar i per alguna cosa molt important s'hagués de sortir de casa, doncs podríem fer servir una mascareta i uns guants a les mans per no embrutar-nos. A vegades la Txell se'ls posa, que sí? Quan donem menjar en el col·le o quan canviem unes caques, us en recordeu que a vegades la Txell ja se'ls posava? Doncs bé, són uns guants com els del col·le. Doncs potser veieu a gent que es posa guants o que es posa una mascareta. És per protegir-nos. És per ser prudents. 2. La cura. Doncs sí, la cura. Tenir cura de les persones i de les coses és estimar-les. És vigilar que no pateixin, que no es facin mal, que no es facin malbé. Cuidar requereix molta atenció, estar vigilant i pendents dels altres. També vol dir dedicar temps i compromís. Senzillament perquè allò ens importa. Doncs sí, això vol dir curar. I ens curem. Quan ens estimem, ens curem. Quan ens fem mal, en el pati que caiem i ens rasquem, anem a la Susana perquè ens curi
oi? Que és la nostra infermera. I a vegades, moltes vegades, si ens fem mal, la mami ens cuida i el papi ens dona petonets perquè se'ns curi, perquè estimar és curar també. 3. L'esperança. Tenir esperança és confiar que sempre hi haurà una solució. Una solució, encara que ho veguis molt negre i tot ho vegis superlluny i que costarà moltíssim. Tot i així, sempre hi haurà una solució. L'únic que cal és esperar i fer feineta i tenir perseverança per aconseguir-ho. L'esperança ens incita a no perdre l'optimisme i a estar contents i a intentar que les coses surtin i tirin endavant. 4. L'agraïment. L'agraïment és una de les emocions més maques i gratificants que hi ha. Gratificants, clar. Agraïment vol dir donar les gràcies. Això ho sabem fer súper, perquè nosaltres en el col·le donem les gràcies per tot. Al matí, quan resem, sempre donem les gràcies per tenir germanets, per tenir els papàs i les mamàs, per poder anar al col·le, per estar content, per tenir amics. Donem les gràcies moltíssim. Quan donem els berenars, sempre donem les gràcies. Ho sabem fer súper. Doncs això, donar les gràcies és reconèixer que l'altre està fent molt bé la seva feina. Gràcies, ho estàs fent molt bé. Gràcies, m'estàs ajudant perquè estàs fent molt bé la teva feina. Molt bé, gràcies. Molt bé. Ser agraït per allò que la vida i les persones et donen és una de les receptes més senzilles per la felicitat. No sé si és el vostre cas o no, no sé si sortiu al balcó i a les finestres, però moltes tardes, bé, totes les tardes, però com que és una miqueta tard, no sé si sortiu tots els dies, sortim al balcó i a les finestres i aplaudim moltíssim. Aplaudim per donar les gràcies, per ser agraïts. I agraïm molt la feina que està fent els metges, que estan fent moltíssimes hores per intentar trobar un medicament i poder curar la gent. I de fet, intenten cuidar i curar la gent, ja no només del coronavirus, sinó a tothom. I van a treballar cada dia, encara que es posen en risc, perquè no podem sortir de casa. Però no només els metges, també les persones que treballen a les botigues i que ens donen menjar, perquè si no, no podríem comprar menjar. Les botigues estan obertes perquè puguem anar a comprar. També els policies. Hi ha molta gent que està treballant perquè puguem guanyar i podem acabar amb aquest coronavirus i poder tornar al col·le dintre de poquet. Doncs bé, tota aquesta gent els hem de donar unes gràcies tremendes. Súper! Hem d'estar tots aplaudint i donant moltes gràcies. Perquè a més de ser agraïts, que és una cosa que a nosaltres també ens posa contents, a més, a la gent que està fent la seva feina i l'està fent molt bé, també els agrada que els diguin que vosaltres quan feu alguna bé, que us feu pipi, ara ja feu pipi al vàter, o ja no porteu xumet, que us agrada que us diguem bravo, molt bé, supercampió, doncs també hem d'agrair a la gent que està fent molt bé la seva feina i recordar-los i dir-los que estan fent molt bé la seva feina i que estem amb ells i els donem molta força des d'aquí a casa. Per tant, bé, fins aquí doncs, les meves 4 paraules, que a veure, ara anem a refer un repàs i us les dic totes seguides. Fins aquí el meu superllibre, que podria haver buscat moltes paraules. N'hi ha la tira, hi ha moltíssimes. Podria haver agafat moltes, optimisme, il·lusió, valentia, confiança, però he escollit les 4 que més m'han agradat. Recordem. La primera, prudència, ser prudents i rentar-nos molt bé les mans. La segona, tenir esperança, que tot sortirà súper i ajudar els pares amb tot el que puguem. Tenir cura, curar-nos, anar amb compte i curar-nos uns als altres. Això implica també curar els papàs i les mamàs i cuidar-los molt i ser bons,
que després em diran els papis a veure què, si us heu portat súper o no. I també l'agraïment, molt important, ser agraïts i donar gràcies a tots aquells que estan fent que puguem acabar amb el coronavirus quan abans millor i poder tornar al col·le. I bé, fins aquí el vídeo d'avui, que us trobo molt a faltar, A veure si d'aquí poquet podem tornar al col·le i tornar-nos a veure. Us envio molts petonets, cuideu-vos molt i a veure si de seguida podem tornar al col·le per tornar-nos a veure. Un petonet. Adeu.